Les llistes d'espera a la sanitat pública a les Terres de l'Ebre es redueixen de manera substancial. En dades la, de l'any 2023, el 71% dels usuaris d'atenció primària i comunitària van rebre visita amb el seu professional assignat en 5 o menys dies. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Xènia, és dit xous 22 de febrer. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Junts per Tortosa ha denunciat que l'Ajuntament és la segona administració de Catalunya que acumula més queixes per manca de transparència i a través, a l'hora, de garantir l'accés a la informació pública. Així ho recullen les dades del segon semestre de 2023 de la Comissió per la garantia de l'accés a la informació pública. No, no. Els diferents llocs del territori han commemorat el Dia de les Llengües Maternes, aquest passat 21 de febrer. En posta o feia posant en relleu la importància de mantenir la llengua catalana en les relacions interpersonals. Al Matarranya, l'acte es centrava en el català que es parla a la França d'Aragó. Del 26 de març i fins al 7 d'abril, 36 actuacions amb companyies nacionals i internacionals recorreran els pobles dels ports amb el festival Portxinela. Aquest dimecres, a la sala del Corro de Portell, es presentava aquesta la vuitena edició d'aquest festival. I en esports, aquest cap de setmana, l'embol d'Amposta defensarà el lideratge contra el Granollers, segons classificat, partit clau per assegurar aquesta primera posició per als Ampostines, ja que es troben a tres punts de diferència. Les llistes d'espera a la sanitat pública a les Terres de l'Ebre es reduïssin de manera substancial. En dades de l'any 2023, el 71% dels usuaris d'atenció primària i comunitària van rebre visita amb el seu professional assignat en 5 o menys dies. La regió sanitària de les Terres de l'Ebre també ha realitzat el màxim històric d'intervencions quirúrgiques al llarg de l'any passat, situant-se en gairebé 11.000 cirurgies. Pel que fa a les proves diagnòstiques, també han augmentat fins als 17.000. La Regió Sanitària Terres de l'Ebre ha assolit el màxim d'actuacions quirúrgiques este 2023, arriben a un total de 10.983 cirurgies. Aquest augment de l'activitat ha permès disminuir en un 17% el nombre de pacients en llista d'espera fora de termini. Segons el Departament de Salut, la millora ha estat gràcies a la coordinació entre els diferents centres del territori. Pel que fa a les intervencions quirúrgiques, destaquem també aquest model de coordinació territorial que ha permès que entre tots els centres ebrencs sumem cap a un mateix objectiu, que era aquesta reducció. El redireccionament el compartir espais i el compartir professionals fan possible que a dia d'avui estiguem en el màxim nombre d'intervencions quirúrgiques fetes a la regió sanitària de Terres de l'Ebre. La pujada d'activitat és substancial també pel que fa a proves diagnòstiques. Amb més de 16.000 proves realitzades, la qual cosa ha repercutit en una disminució d'un 60% de les persones que esperaven proves diagnòstiques fora de termini. Durant l'any 2023 s'ha resolt el 100% de les persones que esperaven una electromiografia. S'ha reduït en un 85% la llista d'espera, però cobre mamografies, el 70% de les persones que estaven en llista d'espera per una colonoscòpia o el 50% de la llista d'espera per a ressonàncies. Pel que fa a consultes externes, s'ha aconseguit reduir fins a un 71% les llistes d'espera. En especialitats com traumatologia, oftalmologia, cirurgia vascular o pediatria, la llista d'espera s'ha eixugat en més d'un 85%. Meritxell Roger ha acotxat al govern municipal d'actuar amb opacitat. Roger ha denunciat que les darreres dades de la Comissió de Garantia de l'Excés d'Informació Pública situen a l'Ajuntament de Tortosa com la segona administració de Catalunya que acumula més queixes per manca de transparència. Junts per Tortosa ha denunciat que l'Ajuntament és la segona administració de Catalunya que acumula més queixes per manca de transparència i traves a l'hora de garantir l'accés a la informació pública. Així ho recullen les dades del segon semestre del 2023 de la Comissió per la Garantia de l'Accés a la Informació Pública, la GAIP. En concret, la portaveu de Junts per Tortosa, Meritxell Roger, ha detallat que des del passat mes de juny l'Ajuntament acumula 35 reclamacions a la GAIP més, molt desagradable sortir en aquestes en llistes. Entenem que fa molta vergonya que Tortosa avui estigui encapçalant el rànquing de ser la segona administració me, menys transparent de, del país, d'acord amb les dades que ens facilita aquest organisme, i per tant sol·licitar de nou que eh, actuen en transparència, que pariguen de fer aquesta opacitat que tenen, aquesta manera d'actuar que tenen i que realment treballen i que gestionen, que és el que pertoca. Totes les reclamacions a la GAIP han estat presentades per Junts per Tortosa. En aquest sentit, Roger ha remarcat que com a principal grup a l'oposició consideren que han de fer seguiment i fiscalitzar l'acció de govern som el primer grup de l'Ajuntament de Tortosa i la nostra feina en aquests moments, no la ciutadania, sinó ells, ens han posat a l'oposició i, per tant, el que farem és fer la nostra feina. Segons Roger, a data de 22 de febrer, hi ha 9 peticions de Junts per Tortosa del 2023, de les quals encara no s'ha facilitat tota la informació sol·licitada, malgrat el Reglament Orgànic Municipal, el ROM, determina que el govern té 10 dies hàbils per respondre quan es sol·licita una informació a l'Ajuntament. Després de 30 anys d'activitat, l'Associació del Poble Vell de Corbera de l'Ebre atura l'activitat o fa per falta de relleu generacional a causa del poc suport de les administracions. L'associació Poble Vell de Corbera d'Ebre ha comunicat que es isol i cessa tota la seva activitat. L'entitat ho fa després de 30 anys de treball per la conservació d'aquest espai arrasat per les bombes durant la batalla de l'Ebre. La decisió recau en la falta de relleu generacional, recursos i suport de les administracions, sobretot de l'Ajuntament un seguit de situacions que s'han anat donant els darrers anys en tots els ajuntaments i les alcaldies i sobretot doncs, això, no? que no tenim la sensació ni, ni sentim que l'Ajuntament se creu el projecte del poble vell, que ens permet fer tasques de rehabilitació reals i veiem dia a dia com tot està caient i com nosaltres doncs, ens veiem impotents davant la situació de no poder mantenir un espai en què tant hem confiat i que tant hem tirat endavant i on doncs, els visitants reconeixen i també la resta del poble. No? És una qüestió d'acompanyament per part de l'administració que hem trobat a faltar en aquests moments. L'entitat, però, ha volgut agrair el suport dels veïns, voluntaris i visitants que han apostat per la preservació d'este patrimoni. Eh, que hem aconseguit, entre tots plegats, que aquest monument sigui reconegut com el més important, sens dubte, de la memòria democràtica aquí a Catalunya. Per això ens sorprèn a tots plegats, a part de que ens entristeix aquesta situació, de que això no hagi estat capaç per part de l'administració ni de la local ni de la supramunicipal, d'estar reflectit eh, concretament en inversions. L'associació també lamenta la decisió del consistori de llogar a tercers sense consens l'església de Sant Pere, l'element més important del poble vell. També acusen al Departament de Justícia d'haver contribuït a la degradació de l'espai quan moltes cases i edificis s'han esfondrat definitivament sense que les institucions hagin fet res. El Departament de Salut ha instal·lat temporalment uns vinils a prop de 90 punts de Catalunya en una acció de carrer per prevenir el suïcidi. L'acció forma part de la campanya No el deixes caure en el pou del suïcidi que el Departament va posar en marxa el desembre passat. En concret, a les Terres de l'Ebre, aquests punts s'han instal·lat a Tortosa, a Amposta i a Mora d'Ebre. Els vinils estaran presents als diferents punts durant un mes i representen un punt negre que simbolitza allà on es poden trobar les persones amb ideació suïcida. Amb aquesta instal·lació, Salut vol posar èmfasis en la detecció de senyals d'alerta i en la prevenció per part de l'entorn de les conductes que atempten contra la pròpia vida i també a demanar ajuda si cal trucant al 061 i és que detectar idees suïcides abans que es produïsse un intent és cabal per poder prevenir pèrdues evitables fer èmfasi en la prevenció i la detecció del suïcidi, sobretot per part de l'entorn de la persona. Per què per part de l'entorn? Per part de l'entorn perquè són ells qui poden detectar aquelles conductes de més risc i poden sobretot alertar, alertar per a fer un tractament més precoç. I com s'alerta? No? Pel telèfon de, de referència per a, la, per a la detecció i el tractament de la conducta suïcida a Catalunya, que és el 061. Cada mort afecta a tres, quatre famílies i això eh, afecta a, a moltíssimes persones. Els eh, supervivents del de, de suïcidi són els familiars, és l'entorn, eh, són els companys i això eh, ja tenim, tenim molt, de, eh, molt a treballar en aquest tema. Els xiquets i xiquetes del Cràs i l'Ombrés han participat en un taller organitzat pel Consell de la Salut de Forcall una iniciativa amb la qual els més menuts han pogut conèixer de primera mà com funciona l'assistència sanitària més pròxima. Els alumnes del Cras El Umbres, en l'Aulari de Cint Torres, han conegut esta setmana el funcionament del Consell de Salut de Forcall, àrea de salut en la que estan integrats molts municipis de la comarca dels Ports una activitat amb la que l'objectiu principal era donar a conèixer a xiquets i xiquetes com funciona aquesta àrea de salut en la que estan inclosos dos dels tres municipis que conformen este CRA, Cintorres i Portell. Mira, avui s'ha fet un taller per tal de, de donar a conèixer el que és el Consell de Salut de la zona de, de Forcai, vale? en el que integre, està integrat tots els pobles des de eh, Forcai com dia, La Mata, Olocau, La Todolella, Sorita, Palanques, Villores i després Cintorres i, i Portell. Vale? Pel que fa als, al, als, cras, eh, s'han fet actuacions al cras dels ports i al cras de, de Forcai. L'activitat va unida també a diferents dinàmiques desenvolupades per part de l'alumnat del Crasse Lumbres que puguen servir per a conèixer molt millor com funciona este Consell de Salut. Sense cap dubte es tracta d'un taller molt important per als joves de Cintorres, ja que saber com funciona l'assistència sanitària més propera és una qüestió fonamental. Donar a conèixer què és el Consell de, de Salut i vam creure, eh, mitjançant una reunió prèvia, que el més apropiat era fer una sèrie de dinàmiques per a que ells ficaren en situació. Una de les dinàmiques va ser un role-playing, on eh, s'han fet grups i cada un dels xiquets representa a un dels agents que composen aquest consell. Aleshores, pues, bueno, eh, representen la part de, de l'alumnat, la part de eh, l'associació de, de famílies, la part de l'associació de jubilats, eh, la part de l'alcaldia, cadascuna de les parts que formen part d'aquesta taula. A banda de l'activitat celebrada en este aulari esta setmana, està previst realitzar més activitats al voltant del Consell de Salut que continuaran realitzant-se durant el present curs escolar. Es diríem que ha sigut la part més motivacional, però eh, ja ha previst fer més actuacions. Entre elles van a elaborar cada, entre, entre tots els xiquets un rap, un rap sobre la salut i després també els xiquets sí mateixos una, una volta sàpiguen quina és, eh, quina és la funció del Consell, què és i per a què és, aleshores han d'elaborar un logo per a que tots ens sentim representats en aquest Consell. La salut a les aules ha estat una de les propostes educatives que el Cras Elumbres està treballant durant aquest curs 23-24. Este dimecres, la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament d'Amposta i la Biblioteca Comarcal Sebastià Juan Arbó han commemorat el Dia Internacional de la Llengua Materna. A través de l'obra de teatre Feixo per tu, la companyia Frec a Frec ha obert un debat sobre la importància de mantenir la llengua catalana en les relacions interpersonals. A més, també s'ha dut a terme una taula redona que ha comptat amb protagonistes de diversos àmbits, com la salut o la creació de continguts, que han explicat com el català ha suposat una eina de progrés laboral i social. L'acte en concret el dediquem no a la multiculturalitat, diguéssim, lingüística, sinó precisament a la necessitat de viure en català perquè estem a, a Catalunya i tot el que això eh, suposa de bo per a la nostra societat. Sempre hem posat èmfasi en tota la diversitat de llengües que tenim al nostre territori i en aquest cas en posta, però crec que enguany també aquests eh, atacs que també té la llengua nostra, el català, jo crec que també és important eh, destacar eh, que és la nostra llengua, l'hem de defensar, l'hem de parlar, Vais lo respecte, jo crec que de totes les llengües que es parlen aquí en Posta. L'objectiu de l'espectacle no és convèncer a tothom que parli el català, sinó que l'objectiu és convèncer als catalans que no canviïn de llengua, que es pot mantenir una conversa un en castellà i nosaltres seguim català i no passa res. I al final és, és crear l'hàbit. Hi haurà una taula rodona que serà una mica el complement a la performance que es farà prèviament. Per tant, jo crec que pot ser una activitat complementària. S'han seleccionat una sèrie de persones que representen allò que podríem dir eh, casos de bones pràctiques en relació amb el català. No? Però bé, bueno, parlaré sobretot d'això, de la meva experiència i també jo considero que estic tenint èxit, en plan, estan anant bé les coses parlant en aquesta llengua, en el nostre dialecte, estic supercontenta i pues, també he demostrat que es pot. L'Escola Oficial d'Idiomes del Canyís, el centre de referència en aquests estudis al Matarranyà, va preparar la conferència per a celebrar el Dia de la Llengua Materna. L'acte s'ha centrat en el català que es parla a la França d'Aragó i ha comptat amb la presència dels filòlegs Maite Moret i de Berla Zaragoza. Este dimecres, amb motiu del Dia Internacional de la Llengua Materna, el Departament de Català de l'Escola Oficial d'Idiomes del Canyís va organitzar una jornada composta de dos ponències. La jornada va arrencar amb la participació de Maria Teresa Moret Oliver, professora de la Universitat de Saragossa i membre de l'Acadèmia Aragonesa de la Llengua. Precisament la seva conferència es va centrar en presentar esta recent i poc coneguda institució. És una institució pública sí, que va ser promoguda pel govern d'Aragó però que actua amb, amb, total independència i, i llibertat. I dos de les funcions que té l'acadèmia és la de vetllar, sí, promoure i difondre le, el patrimoni lingüístic d'Aragó i també assessorar als poders eh, públics no, de, de la nostra comunitat autònoma. Al el Matarranya, els darrers anys, s'està vivint un retrocés en l'ús de la llengua materna. A la comarca, cada vegada més, els xiquets i xiquetes parlen més castellà. El retrocés és evident i d'això ens en parlen els estudis sociolingüístics. No? De vegades la, la transmissió familiar no és continuada, no? que és on el, el veritable problema, no? però el que estem veient amb, amb, les dades que, que estem estudiant és que el que està fent pedre eh, no és precisament l'estàndard del català, sinó el castellà que, que fa que els nens eh, al pati, en el moment de la socialització, emprin el castellà i no la llengua materna. Tot seguit va tenir lloc la xerrada a càrrec de Belar Saragossa, professor de la Universitat de València i membre de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, qui va parlar sobre l'ideari del valencianisme de Sanchís Guarner i l'aplicació del valencià i el català de la franja. Han reconegut la normativa de l'Institut d'Estudis Catalans i han reconegut la normativa de l'Acadèmia Valenciana de, de la Llengua. Jo espero que més avant que sí que facin treballs més específics de cara als habitants de la França. És important, crec jo, és que tots els habitants del Matarranya i de cada comarca de la França que tinguin confiança en la seva forma de parlar. Les persones, quan parlem, la major part de les estructures distintives de la llengua, igual que sigui de si, sí, que sigui el valencià, que sigui el català, la major part de les estructures distintives de la llengua les fem quan parlem. L'Escola Oficial d'Idiomas s'ha convertit en un referent al territori per a l'aprenentatge de la llengua catalana en nivells avançats, que tenen, a més, una gran demanda. Del 26 de març fins al 7 d'abril, la Comarca dels Ports acollirà la vuitena edició del Festival Porcinela. 36 actuacions en companyies nacionals i internacionals recorreran 12 pobles de la Comarca dels Ports amb els seus tallers i espectacles de titelles. Aquest dimecres, a la sala del Corro de Portell, es presentava aquesta nova edició amb la presència del diputat de Cultura Alejandro Clausell i representants dels ajuntaments dels ports. El Festival Internacional de Titelles Esport Xinela viurà la seva vuitena edició entre els dies 26 de març i 7 d'abril. Un total de 12 companyies protagonitzaran 36 actuacions obertes al públic amb accés gratuït juntament amb un seguit d'altres activitats paral·leles relacionades amb el món de les titelles. Sintorres, Forcal, Morella, Vilafranca, Todolella, Portell, Palanques, Villores, La Mata, Castell de Cabres, Balibona i Herbés acolliran algunes de les obres en este festival per esta vuitena edició. Acompanyant el director artístic del Festival Internacional de Titelles, Portxinela, es va comptar amb la presidenta de l'Eclíptica Art, Rebeca Castro, encarregada de fer una valoració al voltant de la importància d'un festival que cada any va a més. És un festival que està en una zona rural, también en pueblos que tienen cierto riesgo a la despoblación, que ya hay algunos con bastante despoblación. Entonces, ¿cómo no eh, dinamizar, cómo no traer actividades, cultura? Sobre todo porque se tiende a pensar que es como... ...lugares muertos, ¿no? que no hay vida, que... y la gente de aquí, de los pueblos... ...está haciendo muchas cosas, están promoviendo proyectos, están generando iniciativas... ...y traer un proyecto como este, que es, digamos, tiene una factura internacional... Eh, ...para nosotros es un orgullo. Nuevamente en esta edición del Festival de Titelles, es conté en una elevada participación... ...de compañías a nivel nacional e internacional... Malauradamente, las guerras al salmón es uno de los temas presentes en esta edición, tal y como se explica desde la organización. Los participantes internacionales vienen una compañía de Estonia. Ellos traen una propuesta muy bonita que no voy a decir mucho porque es una sorpresa, también que refleja mucho uno de los grandes problemas que tenemos la humanidad y es que nos hemos entendido a base de guerra. Y el problema de la guerra es un problema. O sea, tenemos que lograr evolucionar, dar un paso adelante, superar esa ese enfrentamiento. El suport de la Diputació Provincial de Castelló, de la Generalitat amb Valenciana, d'Electra del Maestratgo dels Ajuntaments de la Comarca, la Mancomunitat o Comerços del Sports fan que el Festival de Titelles siga possible. Al acte es va comptarte en la presència del diputat de Cultura Alejandro Clausell. Nosaltres seguirem apostant i seguirem creient i seguirem vivint la cultura a l'interior perquè pensem que és una manera també que la gent també gaudisca d'una forma viva i dinàmica i també econòmica i també festiva de de lo que és la població de de cada nucli urbà i és una manera també de dinamitzar tots els pobles, no? Per tant, la cultura ajuda a dinamitzar, a crear i i a imaginar i com no, les titelles també van ser protagonistes de la presentació en el corro de Portell de la mà del director del festival, Carles Benlliure, que de forma molt divertida va presentar aquesta vuitena edició amb diferents personatges. Tenim les granes de presentar un nou festival que serà la Eh, què passa? Eh, passa. Ja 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 ja, sí sí que que, que babanza. Eh, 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 hola. Yo también quiero estar aquí presentando el Festival de Titelle. ¿Eh? Sí, el WITE Festival de Titelle. ¿Qué, qué, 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 qué Minuts pels esports que arrenquen amb l'handbol. Ampostà, equip que defensarà el lideratge de la Lliga Catalana contra el Granollers, segon classificat a 3 punts, del Conxu Ampostí. Pot ser un partit clau per a que els Ampostinès puguin assegurar el primer lloc davant un rival que practica un estil de joc semblant al de l'Esmol del Montsià. Aquest cap de setmana un dels partits més importants de la temporada. Les Ampostines lideren la Lliga Catalana amb 35 punts i el seu rival, el Granollers, és segon en 32 punts i un partit menys. L'encontre es disputarà al pavelló Ampostil dissabte a les 7 de la tarda. Joan Curtó, entrenador del bloc del Montsià, destaca la importància del maig. Nosaltres tenim un partit més, així que si volem seguir depenent de nosaltres eh, és importantíssim contra... guanyar aquest partit. Eh, el partit l'encarem com si fos una final, eh, sabem que encara queda molt i que no... El resultat no és definitiu, però bueno, eh, cada vegada queda menys i és veritat que dependre de Natros és, és molt important. Ho hem estat fent tota la lliga eh, i, i volem seguir, seguir així perquè és, és molt important per a Natros. Joan també refereix a les característiques del rival. És un equip que, que juga molt similar a Natros. eh, intenten córrer tot el que, tot el que tenen, contraatac, contragol, tot, i bueno, fiquen un ritme de partit molt alt. Pensem que si hi ha un partit que, com els dos equips, fiquem ritme, si era un partit atractiu de cara a l'espectador, si ho podem passar bé mirant, mirant el partit. I bueno, volem fer una crida a la gent que ens ha estat apoyant a Estara, que, que ens ha estat ajudant a, a estar dalt, que vingui a aquest partit perquè és segurament el, partit més complicat que ens queda a casa i és molt important per a les nostres ambicions eh, poder-ho traure. La propera setmana, l'Embol Amposta visitarà la pista dels Sants. L'equip infantil A del Renomar Esports es posiciona com a líder de la seva categoria després de vèncer en l'última jornada el que fins al moment era el líder el Club Futbol Alcalá. L'equip infantil del Renomar el Sports Futbol Club és el nou líder de la segona regional infantil de Castelló. El passat dissabte rebia la visita de l'Alcalà a la fàbrica de Giner, conjunt que ocupava la primera posició amb 37 punts, mentre que el conjunt comarcal era segon amb 34. La victòria del Renomar el Sports per 2 a 0 fa que ara el primer siga el conjunt verd i negre empatat a punts amb l'Alcalà. Jugamos con el primer, teníamos justo perdimos allá 2-1 y ganamos 2-0 aquí, entonces lo superamos con el gol En aquesta competició de la segona regional, l'infantil de Castelló, tots els partits són molt exigents, tal i com apunta l'entrenador de l'equip. Fàcil no és ni un partit, si no pones ganes no serà ni un partit fàcil. Lo único que los niños tiene ganas, cumple y al final llegamos, trabajando se si llegará. Desde el principio de la llegada, el equipo infantil ha estado ocupando una de las primeras posiciones a la clasificación. Sí, hay partidos que son bastante flojizos para ellos, se está un poco pasando, digo, no jugar igual de bien, pero cuando se dan cuenta que tiene que ganar y tiene que trabajar, despejan y juegan y intentamos hacerlo igual. Y ellos van ganando casi todos los partidos, bastante sobrados, algunos, algunos no, pero hay que luchar, hay que trabajar y entrenar más. En cara que el Renovar el Sport y el Alcalá están al capdavant de la Liga y han más rivales que pueden estar a las primeras posiciones. Nalu, Teclar, que el principal rival del equipo son Eis Mateis. Hombre, primero somos nosotros los rivales. Nosotros mismos, De no vamos a jugar, no conseguimos nada. Pero el Benicàssim, el Torreblanca, el que más, hay alguno más por ahí. El zamateo aún, que son luchadores. Hay equipos que puede hacerte carra. Y igual pot ser perder, serà una, una liga bastante disputada. Hi 7equips ahí que tots podem ser una sorpresa. entonces nosotros vamos a por tot i si llegarem, mejor, si no, a luchar igual.: L'equip format per jugadors de molts pobles de la comarca es reuneix un dia a la setmana per entrenar tots junts un conjunt que està format per jugadors de primer i segon any d'infantils i que es troba amb màxima il·lusió a la primera posició de la lliga. I fins així, l'informatiu al dia territori senyal d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del ditxous 22 de febrer. Que tinguin una molt bona nit.